Bon vespre a tothom, benvinguts i benvingudes tots. Comencem puntualment la sessió del ple ordinari de la Corporació el dia 29 de juny. Senyor secretari, abans de començar, dir-vos en primer lloc que ens acompanya nou interventor, el Joan Miquel Crespo, molt benvingut. El Joan Miquel Crespo, amb convocatòria d'interinatge de la plaça d'interventor que, com sabeu, ens va quedar vacant perquè l'anterior interventor va accedir a una nova plaça que es va publicar i a la que va accedir per carrera. Amb aquesta nova plaça i amb l'arribada del Joan Miquel Crespo completem novament la plantilla de la casa i estem molt contents de tenir-lo aquí amb nosaltres perquè, a més de ser cardedeuenc, també coneixem la seva vàlua professional perquè abans ja havia estat treballant per l'Ajuntament de Cardedeu i tothom a la casa li guarda un gran record i per tant estem molt contents de la teva presència, et donem la benvinguda i que siguin uns anys, un temps molt profitós. Moltes gràcies per ser aquí. Senyor secretari, endavant. Sí. Consten a l'ordre del dia 3 assumptes que no han estat dictaminats per la comissió informativa. De manera que, en aplicació del ROF, cal la votació, la ratificació de la seva inclusió per ser tractats pel present ple, torno a repetir, sense el dictamen de la comissió informativa. Procediria, per tant, en primer lloc a votar la seva ratificació. El primer punt, que no ha estat dictaminat, fa referència a acordar el desistiment del procediment de licitació de les escoles Bressol, Can Serra i els Daus. Vots, per tant, a favor? Unanimitat.